el número 1 d'aquest número seran els que podran participar aquest any a la cavalcada de Reis. Bon Nadal a tothom i molt bona... Terrassa. Fa uns instants al vestíbul de la casa hem fet el sorteig per participar a la cavalcada de Reis i ha sortit la butlleta 533. Això, més o menys els càlculs que fem, entraran les 200 places, com que donem la volta i en teníem 568, anirà sobre la butlleta número 170 aproximadament. Vull dir, els de més, ho sentim molt, un altre any serà. Moltes gràcies.